Jo sóc el ratolí, que estic jugant a l'escapar. Jo sóc un ramon, aixecat. Iuhu! Que bé m'ho passo! Parella! Ah! Lleó, perdona! Ho sento, sí. Perdona, per favor. Si em deixes lliure, jo t'ajudaré a que necessiti. No em facis riure, era un ratolí que em té que continuar. Vinga, marxa. Gràcies. Al cap d'una setmana...